Hola, molt bona nit. Bé, ja m'ha presentat, però m'agrada molt presentar-me a mi mateixa. Jo em dic Ana Polo, vale? Polo és un cognom molt guai, és un cognom de coses xules, vale? Com Polo el cotxe, el gelat o la dona de Franco, Carmen Polo. Vale? M'agrada dir molt, aclarir-ho, no som família, vale? Perquè hi ha gent que m'ho pregunta, hòstia, tal, Ana Polo, no seràs tu família de Carmen Polo, no? Jo sempre dic el mateix, dic, te creerás que iba a estar hablando contigo, pringao. O sigui, estaría haciendo cosas de descendiente de Franco. Pues yo qué sé, ver a ver qué hago con los restos del abuelo o esnifándome la AP7 en cocaína, pero no estaría hablando contigo, ¿vale? Rojo del demonio, eso seguro que no. Así es. A ver, he estado investigando sobre la figura de Carmen Polo, ¿vale? Porque es verdad que a la mujer, pues, fascista, no? Igual que a totes les dones, doncs se l'ha invisibilitzat, no? I és molt important per mi visibilitzar també les dones feixistes. I he estat investigant sobre Carmen Polo. Carmen Polo, com bé no ho sabreu, però ella va tenir una història d'amor molt complicada amb Franco perquè els seus pares no volien que es casés amb Franco, ¿vale? I direu, normal, ja. Però no és perquè vosaltres penseu, perquè el tema és que als seus pares els semblava que era poqueta cosa, ¿vale? Per la seva princesita, ¿vale? Me'ls imagino parlant en plan, hay que ver la Carmen, que se ha fijado en el tío mierda este, que se lo quiere asfixiar España hasta que se muera, ¿no? Que és en plan, aquí volíeu per la vostra filla? A Lucifer? Voldemort? A Santiago Abascal, que és el Voldemort de Bilbao? Aquí estàveu buscant, exactament. Jo he vingut a parlar-vos d'una cosa molt més important. He vingut a parlar-vos del meu sobaco, ¿vale? Perquè jo ja fa bastant de temps que he deixat de depilar-me. Y direu, brava, giganta, croissana, rompiendo con las cadenas del heteropatriarcado y la presión estética sobre la mujer, no? I clar, tot això també, però sobretot és per un tema de necessitat, i és que jo de tants anys depilant-me el sobaco cada vegada tinc més zona de sobaco, ¿vale? O sigui, m'està a punt d'arribar el colze. La manga larga no és casual. I clar, al final dic, bueno, jo passo d'haver-me de posar el desodorant amb rodillo. Per tant, he decidit no depilar-me. I clar, per això de no depilar-me, realment m'ha vingut superbé el feminisme, no? El feminisme m'ha vingut molt bé per aquesta qüestió, el feminisme pues, m'ha obert els braços, m'ha dit, ven aquí, cariño, no pasa nada si tú tienes un gato acostado debajo de cada brazo. I jo m'he fet molt feminista, muy loca del coño, feminista a tope, o sigui, m'està a punt d'arribar una homologació, una pegatina pel cotxe, una algo, perquè jo tinc un fil de 8 pàgines de forocotxes dient-me puta. A mi, Arcadi Espada m'ha dedicat un article. O sigui, chúpate esa Simone de Beauvoir. ¿Quién es ahora la feminista, no? Las dos. Sororidad. Qüestió, no? Us diré una cosa, una absoluta veritat del feminisme, i és que la penya no porta del feminisme, ¿vale? Això és així. La penya ho porta fatal, i quan dic penya no només em refereixo a la gent en general, sinó en concret a una persona, aquesta persona és l'últim jefe que jo vaig tenir, ¿vale? Ell no portava bé el feminisme, tampoc portava bé que jo fos una dona, crec. El que no portava bé, en realitat, crec que és que fos una persona amb úter, i que aquest úter fes les seves coses d'úter, que és menstruar. Breaking news, els úters menstruen. I, clar, ell no ho portava bé, això. Tampoc és que jo fes gàrgares, amb la menstruació. Això no passava. Però sí que és veritat que, de vegades, parlàvem del tema. No sé, veig aquí sobretot algun noi, amb una cara, un senyor per allà, mirant, en plan, bueno, hasta ahora el rollo este loca del coño, ¿vale? Però si ara hem de començar a parlar de la regla, ja, no? I jo, de veritat que ho entenc. Ha de ser cansat, no? Perquè, clar, jo m'imagino, no? Faig un exercici d'empatia i penso, és com si, per exemple, no? Els homes, la majoria dels homes, es passessin el dia parlant del seu pito, no? Que seria com superesgotador. Que tot girés al voltant d'això, no? O sigui, seria molt cansat un món així, no? O sigui, vaya pal. O sigui, quina sort que no sigui el món així, no? Jo estic superagraïda. Estic tan agraïda que m'ho passo per la pepitilla. Sí. I bueno, i parlo del que em dóna a mi la gana, que és la meva regla, però no heu de patir perquè no he portat mostres, ¿vale? No ho fareu com a classe de natus, que feu els minerals, no? I la profe passeu una caixeta i fèieu toca-toca. Això no passarà perquè m'he acabat l'última mostra per esmorzar. No, que jo no. Jo mai m'he begut la meva regla, mai a palo seco, sempre amb el gazpacho. Truquito culinario. No, és broma. Jo mai m'he begut la meva regla. El que us volia explicar és que el meu jefe no portava bé el tema, no ho portava bé perquè, bueno, de cop el tema sorgia, no? Jo no traia el tema, però el tema sorgia. Per exemple, un dia em pregunta, oye, Ana, ¿estás bien? Porque te veo así como mala carita, tal, ¿te encuentras bien? Digo, ay, mira, Manuel, pues muchas gracias por preguntar, porque la verdad que sí, que tengo aquí como un dolor en toda la zona aquí de los riñones, porque me ha venido la regla y estoy un poco así. I ja m'hi fixo i veig que va fent com cares com d'ictus de perro.
Y le digo, ¿qué te pasa, Manuel? Y em diu, no, nada. Y digo, no, nada, no, ¿qué te pasa, Manuel? No, que no hace falta que me cuentes que tienes la regla. Es como si yo te contara que tengo almorranas. Digo, vamos a ver una cosa. Me estás comparando, o sea, la regla con les almorranes. És a dir, el miracle de la vida, amb que se t'escapi l'intestí parlant-nos. Era aquesta la comparació. No, perquè... Vamos, t'he dit simplement que m'havia vingut la regla. No t'he comentat que aquest matí m'he llevat i havia atacat a les calces, el pantaló del pijama, el llençol, la funda protectora del matalàs. No t'ho he dit, eh? Y sobre todo, lo que no te he dicho es que vinieras antes a ayudarme al lavabo cuando me estaba forrando las bragas con papel de váter porque no tengo compresas. ¿Vale? O sea que... El Manuel, que es relaxi, jo també em relaxo, ¿vale? Perquè si no al final, quan arribi el bon temps, l'hauré de convidar a un gazpacho. Moltes gràcies.